tema de la jornada intensiva, ja sabeu que s'ha aplicat a determinada edat en els instituts. Sincerament no és una idea que ens agradi, no ens agrada massa, ens ha generat determinats problemes amb la mainada. Jo crec que el fet que es quedessin a dinar ja era un fet prou important i per tant el tema de la jornada intensiva no és un tema en el que estiguem massa d'acord, però bé, és un tema d'ensenyament i per tant respectem el que decideix cada centre i intentem organitzar activitats complementàries per suplir doncs, això el que ens sembla que és un horari en què està bé que els nens estiguin, els nois estiguin a les escoles. Si el que et refereixes és a això que hem sentit a parlar una mica, de que poder ara també volen fer jornada intensiva a la primària, doncs amb la mateixa línia i estem absolutament en contra. Respectarem el que digui ensenyament, respectarem el que diguin els centres i en el cas de que es produís intentarem organitzar activitats perquè els nens no quedin al carrer, per dir-ho així, és mal dit, eh? Accepto que és mal dit. Però no, jo crec que les escoles, la jornada a partir de les escoles anava molt bé, tenia tota una sèrie d'avantatges, entenc que laboralment doncs, puguin canviar, puguin haver-hi altres criteris a valorar, però estem a favor, nosaltres no estem a favor de la jornada intensiva. La pobresa té noms i cognoms. Demà hi podria haver el teu. Fes-te voluntari o fes la teva aportació a Càritas Garrotxa. Truca'ns 972 27 28 40.